Hola, bona nit. Quan val un paisatge? Quin valor té? La transformació que estan vivint algunes comarques catalanes significa uns canvis importantíssims en el paisatge. Desapareixen boscos i camps i la trama urbana no para de créixer. En alguns països del nostre entorn, com França o Itàlia, la conservació i cura del paisatge forma part de la cultura del país, dels plans dels ajuntaments i les autoritats. A Catalunya, el paisatge ha estat potser massa oblidat fins ara que comença a haver-hi diferents sectors que en valoren la transcendència, el valor actual i el que tindrà per a futures generacions. Centrat en el Priorat i el Maresme, 30 minuts fa un recorregut per un paisatge en transformació. I la gent que treballem aquí a la terra, doncs, hi ha la sensació d'estar envaint, no? Mica en mica es van acostant cada any. A més, és que treballen unes màquines que van a un ritme espectacular, no? I mica en mica te n'adones que, collons, s'acosten, i et vas quedant aïllat. I moltes cases, moltes masies han acabat encerclades i al final, encara que no sigui la seva voluntat, han d'acabar plegant. A nosaltres la vida no ens ha canviat massa perquè anem fent la nostra vida, però clar, el que sí va ser important va ser l'època de l'autopista, no? L'autopista sí que ens va trasbalsar molt, ens va prendre a molts pagesos d'aquí a la zona, ens va prendre terreno, i llavors doncs això sí que va ser un canvi una mica traumàtic, no? Ara es veu aquí el gran peatge d'aquí davant, abans era un bosc i una mica d'hort també hi havia, no? Això és el que ha variat bàsicament. Som moltes generacions que estem treballant aquí. De fet, som una família que treballem a aquesta terra i vivim aquí en aquesta masia, a Can Tria. A casa hi ha papers que des del 1400 ja estàvem aquí. I d'aquests orígens, ara a l'actualitat, doncs hi ha hagut molts canvis. I canvis que són a la vista molt bruscos. I per tant, doncs també hi ha com un sentiment que estàs perdent alguna cosa que forma part de tu. Tota aquesta filera de búnquers, que és l'aspecte que això té, doncs tot això era una riera d'alzines. La riera ara doncs, està soterrada sota d'un carrer i el paisatge és el que és, no? S'han fet tot un seguit de moviments de terres i de construccions, d'autopistes, de carreteres, de rotondes, de polígons, que això realment ha sigut poder el més impactant, no? I sí que les coses han d'anar evolucionant, però penso que d'altres maneres, no? I en aquest cas el paisatge no s'ha tingut en compte, no? Jo aquí cada matí veig xoriguers, veig aligots, veig coses que la gent de Mataró ni s'imagina que existeix. I hi són, i jo vull que això continuï, no? Tots els humans necessitem una identitat, no? I n'hi ha una que és molt fàcil i molt senzilla, que és identificar-se amb el teu territori, amb l'espai més proper. Si aquest espai està ordenat i hi ha una identitat vinculada amb el territori, doncs això et crea autoestima, et crea satisfacció i et sents molt a gust, no? Per tant, hi hem de pensar, també és un valor afegit el conservar el territori perquè ens dona una cosa gratis, que és identificar-nos amb el lloc on vius, i això és fantàstic. Fa mig any va venir un pàjaro a dir que allò hi havia un grup de, no sé si em va dir, uns estrangers, alemans o no sé què collons eren, que buscaven un terreny agrícola per fer-hi una zona de xalets i amb un minigolf. I clar, el meu pare i jo els dèiem, home, però és que això és agrícola i aquí no es pot construir. Diu, això no us preocupeu. Això és cosa nostra, ja ho arreglarem i ja farem el que calgui per transformar-ho, no? Nosaltres dèiem, collons, però aquests tios de què van, no? Aguantar-te quan et venen amb un feix de bitllats o amb unes propostes milionàries, vull dir, costa resistir-te a no caure a la tentació. Es multiplica per 10 el preu del preu de sòl rústic quan es canvia a urbà. Es multiplica per 10 pràcticament, no? Un pagès que tingui una certa edat i pot vendre la finca, no s'ha de preocupar pràcticament ja del per vindre, no?
El privilegi d'aquest territori del Maresme, que és com una gran tarima orientada al mar de 60 quilòmetres, és un territori absolutament golós, és un territori absolutament llaminer. Llaminer per les expectatives urbanístiques o llaminer per les expectatives de la possible construcció. I contra això és molt difícil que els preus de la terra, els preus de l'intercanvi agrari puguin arribar a competir. Els pagesos són els principals constructors d'aquests paisatges i el món de la pagesia és fonamental per la construcció d'aquests paisatges. La incertesa d'aquests anys passats sobre tots aquests territoris ha fet que en aquests moments una part important de totes aquestes finques que fan paisatge estiguin en mans d'aquells o d'uns que les han comprat no pas per construir paisatge o paisatge natural, sinó per construir paisatge artificial, paisatge de totxanes i de totxos. La transformació del paisatge ha estat més accelerada a la comarca del Maresme que gairebé cap lloc de Catalunya. Molts pobles s'han anat unint al conglomerat urbà de Barcelona i són ara ciutats dormitori. En 20 anys s'ha doblat la superfície urbanitzada i el creixement continua. Es preveu que en 10 anys podria ocupar el 40% del territori. De les terres agrícoles que hi havia l'any 1982, només es manté un 30% i els límits entre els pobles s'esborren. En un segle, el poble de Tiana ha triplicat la població i el paisatge ha canviat. Les terres de conreu, dedicades primer a la vinya i després a la flor, van quedant encerclades per blocs i cases adossades. Però hi ha un reducte que ha conservat el caràcter rural, al peu de la serralada de Marina, amb masies molt ben conservades, voltades de vinya. Que no veiem les plantes, noi! Els Giró són una família extensa que fa uns anys va comprar 2 masies. Cal Andreu es remunta al segle XIV. Els Giró volen mantenir el ritme de vida rural de la finca. Home, que jo m'hi mantinc perquè tinc la sort que aquesta bona gent tampoc volen vendre. Ni vendran de moment, suposo. Mantenir un paisatge que té més de 2.000 anys, sens dubte, perquè tenim una villa romana aquí mateix que ens ho demostra i sabem que es feia vi. Encara que ens permetessin edificar aquí una urbanització, més de la meitat de la família renunciaria, per poc que pogués, renunciaria per poder mantenir això i disfrutar-ho com ho estem disfrutant. Perquè creiem que hi ha coses que no tenen valor i de què servien diners si perds això que no té preu realment. Un pla urbanístic havia de portar el creixement residencial fins al mateix entorn de l'Ermita de l'Alegria, el nucli on va néixer Tiana en època medieval. Part del sòl urbanitzable és a la finca de Can Cirera, que conserva la barreja de masia, terres agrícoles i jardí que caracteritza el Maresme des de l'època romana. Un paisatge mediterrani clàssic, com els de la Toscana. Els Giró van renunciar a edificar-hi. Hi va haver una forta mobilització social i ara l'Ajuntament requalificarà 24 hectàrees que es conservaran pel seu valor paisatgístic. Hi havia una sèrie de propietaris interessats en executar el pla i es tractava que a la zona d'aquí baix d'hivernacles hi haurien blocs de pisos. Aleshores, nosaltres ens hi vam oposar rotundament i sembla ser que la idea ha triomfat perquè estan en aquest moment revisant el pla per desclassificar-ho i deixar-ho com no urbanitzable, que és el que volíem, per preservar-ho. És important que quan es facin catàlegs no només es catalogui la masia, sinó que es catalogui el seu entorn més immediat, que solen ser aquesta zona de jardí o de fruiters, i també les zones d'horta i les zones de vinya, perquè si no, diguéssim, realment estàs trencant aquest gran valor estètic i paisatgístic que tenen aquests entorns. I l'única manera d'aconseguir-ho és blindant aquests paisatges, declarant-los no urbanitzables o declarant-los parcs agraris. És molt important per la qualitat del nostre paisatge que nosaltres puguem definir clarament els límits entre l'espai urbà i l'espai obert. Això és un element essencial perquè el terreny vaga entre l'un i l'altre és una de les causes principals de la degradació del nostre paisatge. Per això què cal? Per això cal una normativa urbanística clara, estable,
que duri anys i una consciència ciutadana de que aquesta normativa es complirà, tant pel costat urbà com pel costat que és rural. El paisatge és l'aspecte del territori. Quan Catalunya era un territori bàsicament agroforestal, tenia un paisatge bàsicament agroforestal. I per això ens hem acostumat a assimilar els camps, els boscos i els poblets al propi concepte de paisatge. Però ara Catalunya ha deixat de ser un territori bàsicament agroforestal per convertir-se en una zona urbana i periurbana, bàsicament. I per tant el paisatge ha canviat completament d'orientació. El problema és que mentre que el paisatge agroforestal era el resultat d'una decantació de segles, homologada pel pas del temps, l'actual paisatge que s'està constituint està mancat de projecte. És el resultat d'acumular, sense ordre ni concert, moltes peces, cada una de les quals té sentit, però que en conjunt moltes vegades no volen dir res. La gran assignatura pendent és com projectem els nous paisatges. Fins que no tinguem una idea clara de la creació d'una nova estructura paisatgística per al país, només podem fer que administrar les ruïnes del passat. Evidentment, quan una torre d'alta tensió està a pocs metres d'una església romànica, el que observem és, primer, una absoluta ignorància i incultura, i gairebé diria sensibilitat, però alhora també la manca, fins ara, d'algú que coordinés aquests diferents usos. Tendim sovint a contemplar els paratges i paisatges des d'un determinat punt de vista, i només des d'aquest punt de vista, i sovint quan ens girem i canviem el punt de vista ens adonem que la postal ha desaparegut i que allò que tenim al darrere no té res a veure amb allò que contemplàvem al davant. I això és el que justament hauríem d'intentar que no passés i que tot fos realment no tant una postal, sinó un paisatge ben gestionat, ordenat i arreglat. Els paisatges s'han de catalogar i estudiar prèviament, fer-ne una diagnosi, perquè si no, no en sabrem quin és el seu estat. El que pretenen els catàlegs de paisatge de Catalunya és simplement això, identificar-los, caracteritzar-los, avaluar-los, plantejar-se uns objectius de qualitat a aconseguir aquests paisatges amb la participació pública i, finalment, i el més important, convertir tot això en normes, directrius i recomanacions que s'hauran d'integrar en els plans territorials parcials corresponents. De fet, en una sola política general d'ordenació del territori que integri, però seriosament, la variable paisatge. El Priorat té uns paisatges singulars i ben conservats. Ara la comarca reprèn amb força l'activitat de la vinya, després de llargs anys de crisi econòmica, en què la població va caure dels 30.000 als 10.000 habitants actuals. Es torna a valorar com un patrimoni únic el paisatge dels ceps centenaris, arrelats en terres pedregoses de forts pendents. El gran èxit dels vins del Priorat ha fet doblar en només 5 anys les hectàrees de vinya cultivades. Amb l'arribada d'inversions milionàries han aparegut uns paisatges nous. Les geometries de les grans terrasses i els nous cellers contrasten amb els austers paisatges de la vinya tradicional. Els grans moviments de terres i noves edificacions modifiquen el relleu del terreny. El que crea una dinàmica de creixement, per la fama que et creixen els vins del Priorat, doncs fa que de cop i sobte aquí es comencin a moure coses i muntanyes senceres es mouen. Perquè, clar, desembarquen tots aquells que tenen interessos en el món del vi o que no en tenen i de cop i sobte descobreixen un interès pel món del vi i que amb una capacitat important econòmica i de recursos, doncs això, comencen a moure muntanyes. L'impacte visual dels grans abancalaments preocupa alguns viticultors, que temen que es perdin els trets distintius del paisatge del Priorat. Ells van en el sentit contrari i recuperen les formes de conreu tradicionals. La feina que estem fent ara és treure pedres, no? Treure pedres perquè el paisatge més que res és roca, no? Esgarrapes una mica i tu trobes la roca, no? Aleshores és el que marca el paisatge, no? Aquesta roca, aquesta llicorella. El que estem fent és, en certa manera, tornar als orígens, no? Antigament no hi havia els mitjans que hi pot haver ara de maquinàries. El que es feia era manualment, feien les plantacions tal com era el terreny, no amb els costers. I el que hem fet nosaltres és
desabancalar, desaterrassar, no? Diem, un sentit contrari potser a la majoria de la gent del que fa, no? I vam tornar doncs, a fer el coster. Aleshores, serà un coster que respectarà molt més la forma del terreny, sense alterar-la de forma doncs, artificialment fent les terrasses fent llocs plans on no és pla, no? Aquesta és la nostra idea, no? Buscar l'essència de la terra, no? I jo doncs, estic intervenint, ho estic fent possible de recuperar aquest paisatge, no? De passar d'un terreny que pugui estar perdut, brut, doncs a recuperar-lo, no? Soc part d'aquesta formigueta que contribueix a millorar el paisatge, no? El paisatge del Priorat és molt diferent de fa 100 anys i encara s'ha estat transformant i ens portarà encara sorpreses si no tenim una vigilància. Si estem aquí, si vam vindre l'any 78 va ser per al seu paisatge i em faria vergonya que es transformés i que ho deixéssim pitjor del que hem trobat. Una bona viticultura, una bona agricultura és aquella que va adaptant-se al paisatge amb l'home i l'home amb el paisatge, que és més o menys el que tindria que ser. Fins ara hem estat en formes més geomètriques, més artificials, podem dir d'una certa manera, i ara anem totalment a la integració total dintre la naturalesa i a respectar totalment les formes naturals. Perquè les noves plantacions estiguin més integrades dins el paisatge, el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Qualificada Priorat fa un seguiment de totes les intervencions en el seu territori. Es tracta de marcar unes regles del joc perquè no es posi en perill un paisatge que s'ha convertit en marca de qualitat. Bé, tota aquesta iniciativa va començar arrel de que es feien actuacions que cadascuna vam mirat a la seva i vam dir, bueno, intentem de regular uns mínims. I a partir d'aquí van ser la zona genèrica de cultiu rural, posant uns mínims d'alçades de bancals i d'amplades perquè no es passessin de determinades zones. Però clar, la preocupació és que tota la construcció que es faci estigui integrada en el conjunt i que no tinguis la sensació d'estar fent una cosa que estigui fora de lloc. Aconseguir que totes les activitats econòmiques adoptin criteris paisatgístics és l'objectiu de la Carta del Paisatge del Priorat. És una proposta d'acord social per evitar que el desenvolupament tingui un efecte negatiu sobre uns paisatges ben conservats, però fràgils, que poden ser un important recurs de futur. De moment s'ha aprovat un document que cataloga tots els paisatges de la comarca. I ara es vol anar cap a unes normes acordades per tots els sectors i marcar uns criteris de qualitat del paisatge, tant rural com urbà. La Carta del Paisatge regularà aspectes tan diferents com quin ha de ser el desenvolupament dels nuclis urbans actuals, o quines han de ser, per exemple, el color de les façanes de les cases, o quina gamma de colors per respectar el conjunt han de tenir. Jo crec que la major part de la societat prioratina ha interioritzat el fet que el paisatge és un element molt important i és un element que hem de preservar perquè no ens costa ni 5 de calaix, el tenim i no és fàcil mantenir-lo i millorar-lo, però seria molt més difícil haver-lo de recuperar després d'actuacions que l'haguessin malmès. Aquí el conreu principal ha estat sempre l'olivera, en un terreny molt difícil, on hi ha quilòmetres i quilòmetres de marges de pedra seca. Paisatge, jo crec que a la llarga, no sé quants anys, si no passa alguna cosa molt important, alguna revolució, com el tema de l'oví al Priorat, a la banda sud del Priorat, els marges de pedra aniran caiguent a base d'anys, a base de l'erosió, de les pluges, el bosc anirà guanyant terreny i tot estarà com fa 1000 anys. Padrina! Se parla molt de voler els pobles, les zones verges, no? I és bonic en un lloc veure tot com estava fa 100 anys. Però si tan verge ho volem, arribarà un dia que la gent no podrà vindre, o només hi podrà passar de llarg, perquè no hi haurà ningú que els mantingui el poble en condicions. Jo he vist totes les cases plenes en aquest poble, i ara doncs la gent ha anat a la capital, però doncs mira, ens anem conservant pocs, però doncs anem fent. Ara s'està parlant de
començar a instal·lar parcs eòlics en aquesta zona, i és un tema una mica conflictiu, per segons qui, els d'aquí ho veiem amb bons ulls. Se parla dels 5 parcs que estan projectats per aquesta zona d'aquí, d'uns 15 o 17 llocs de treball. Clar, això des de Barcelona potser poden dir 17 llocs de treball, això no és res, per aquí és moltíssim. El recurs eòlic és un recurs gratuït, el ben bufe per si sol i net. L'únic que té és un impacte visual, això sí. Llavors s'ha de mirar a on se col·loquen. La implantació indiscriminada de centrals eòliques el que fa és, en certa manera, allargassar una manera de fer del passat. És la postal estàtica que no volíem, i encara que ja s'afegeixen uns molins no ens serveix, perquè com a recurs econòmic immediat pot ser vàlid, però pensem que anul·la l'altra possibilitat, que és la d'un desenvolupament d'uns valors paisatgístics i d'una qualitat que a la llarga, i en una visió de futur, són molt més duradors. És inversemblant pensar, voler, que el paisatge quedés congelat, quedés museïficat. El paisatge es transformarà sempre. El que ens ha de preocupar és que en aquest procés de transformació conservi aquells valors patrimonials, ambientals, culturals i econòmics que el caracteritzen. No es tracta de conservar el paisatge, sinó de gestionar els seus canvis. A mi des de petit sempre m'han agradat molt les bèsties, jo abans feia de paleta, i vaig començar amb aquestes 5 o 6 cabres cuidant-les i després em vaig anar animant i ara fa mig any que em vaig comprar 140. El que estic intentant fer amb aquestes bèsties és netejar el país. El retorn de Juanjo Lecum a la vida rural va en sentit contrari al despoblament de les zones de muntanya. A Alinyà, a l'Alt Urgell, poc més de 70 persones viuen en un territori de més de 5.000 hectàrees. Anys enrere hi va haver fins a 2.000 habitants. La ramaderia de vaques i ovelles és la principal activitat. Amb una població envellida, el futur d'aquests paisatges és ple d'interrogants. La muntanya d'Alinyà és la finca privada més gran de Catalunya. Fa 7 anys, la Fundació Territori i Paisatge de la Caixa de Catalunya la va comprar per preservar-ne els valors ambientals i perquè no es perdi el paisatge tradicional. Des de la Fundació el que pretenem és que la gent de la vall segueixin amb la seva activitat quotidiana de tota la vida, conreant, pasturant amb el bestiar i llavors d'aquesta manera gestionem el paisatge. I el modelem cap a un paisatge divers, amb mosaics de conreus, cultius, pastures, flora i fauna diversa i llavors ens guanyem en biodiversitat. Vinga, quieta. Vinga. La Fundació col·labora en la recuperació de races de bestiar autòctones que tenen una funció per prevenir incendis i organitza visites per donar a conèixer la riquesa del paisatge i la feina que hi fan els habitants de la muntanya. La Fundació Territori i Paisatge té en propietat 7.500 hectàrees d'especial valor i contribueix a la gestió de gairebé un 3% del territori de Catalunya, amb acords de custòdia en municipis i particulars. Per assegurar la conservació del paisatge, proposen fórmules aplicades en altres països que premiïn les bones pràctiques dels propietaris. Sí que cal tenir-lo en compte desgravant impostos. Quan vagi a fer aquesta persona la declaració de renta, ha de portar un certificat que si la seva finca fa una bona gestió, que hi ha un bon paisatge i una bona biodiversitat, això l'hauria de desgravar. I seria la manera que tota la societat compensaria en aquella persona per mantenir bé aquells boscos, aquell paisatge que veiem tots. El que passa, clar, que evidentment ara l'espècie humana té més capacitat de transformació, de destrucció del paisatge i hem d'anar més de pressa. Estem mirant de fer el que podem, però s'ha de fer molta més cosa, nosaltres, altres fundacions, els ajuntaments, els particulars i cada persona amb la seva actitud i activitat diària. No només podem ser destructors i conservadors, que són les dues posicions, sinó que podem ser creadors de natura. És a dir, en llocs on ha desaparegut la podem crear. L'abocador del Garraf ha sigut el lloc on durant més de 30 anys
abocat totes les escombraries de Barcelona i part de l'àrea metropolitana. El dia que es va començar això a abocar, ningú pensava que això fos un parc natural, no? Era simplement una vall llunyana de la ciutat que no veia ningú i en la qual s'hi podia tirar el que no volia. La restauració, que s'ha fet ja en una bona part de l'abocador, consistia o tenia com a primera pretensió poder millorar un paisatge que es havia degradat, no? Tindria relació amb tots aquests projectes que tracten de recuperar el que han malmès, no? El que la societat va triturant, fent pedreres, infraestructures. Aquí durant un temps això va ser una vall natural, després va ser una pedrera, després va ser un abocador, ara són uns camps agrícoles, però amb la pretensió que d'aquí uns anys pugui tornar a ser un espai plenament natural. Un altre antic abocador d'escombraries, el de la muntanya de Montjuïc, és ara el Jardí Botànic de Barcelona. És precisament en espais molt degradats on s'han fet algunes de les intervencions més interessants de l'arquitectura del paisatge. Antigues rieres, que eren llocs abandonats i marginals en els límits entre municipis, revelen tot el seu potencial com a zones de passeig i de lleure. També s'han regenerat moltes zones del litoral, amb actuacions que recuperen la topografia del terreny i transformen espais, abans fets malbé, en els paisatges del futur.